El mar. El mar és on va començar tot. Un llinatge que va des de l'origen de la vida, des dels organismes primigenis fins a nosaltres. Un fil històric que encara portem a dins. En el meu llibre, Línia de flotació, parlo de les meves experiències nedant a mars de diverses localitats, des de Begur fins a Escòcia. Robert McFarlane, un dels més destacats representants del gènere conegut com a literatura, diu que banyar-se en aigües obertes és un recordatori dels límits de la percepció humana. En el meu cas, aquesta connexió amb la natura és la que m'ha ajudat a relativitzar certes preocupacions i convencions humanes i a superar alguns fantasmes personals. Línia de flotació, jo definiria el llibre com una combinació entre llibre de viatges i memòria personal. És com una autobiografia aquàtica on els viatges estan descrits amb el cap arran de l'aigua. I paral·lelament hi ha un viatge interior. És un viatge interior a través de reflexions, de confessions personals, que m'ha vingut donat a través d'aquesta connexió amb el mar. I aquest és el llibre. El podeu trobar a les llibreries Llavors, Abacus i Perucho. Feliç Sant Jordi!